Bona tarda a totes i a tots. Perdoneu el retras de quasi 3 quarts d'hora, però estem intentant, a un dels punts de l'ordre del dia, arribar a un acord. Tal com us hem enviat aquest matí als portaveus, entrem una moció d'urgència, una moció titulada de condemna a l'actuació policial de l'Estat a Catalunya. Primer, tot el que s'haurà d'aprovar és l'urgència per ser incorporada, en aquest cas si és afirmatiu, abans de pregs i preguntes. Votació per incloure la moció de condemna a l'actuació policial de l'Estat a Catalunya per urgència. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? El resultat ha estat de 10 vots a favor i 2 abstencions. Bé, doncs així ho faríem entre el 7 i el 8, abans d'informacions d'alcaldia com a últim punt de moció. Bé, passaríem en aquest cas a dir-los que és un ple extraordinari perquè recordeu que ara tornem a fer els plens en dilluns, però davant de que havíem de preparar algunes de les ordenances i també del que s'ha plantejat aquest cap de setmana, havíem decidit d'atreçar també aquest ple ordinari, convertir-lo en extraordinari, però que també manté tot el tema de precs i preguntes. És un ple, el número 9 de 2017 i el seu expedient és el 1088/2017. El primer punt de l'ordre del dia té a la seva disposició els actes de les sessions anteriors dels plens de 28 de juliol i 9 d'agost de 2017. Alguna modificació, alguna cosa que no s'hagués expressat bé allí? No? Doncs quedaria també aprovades. També tenen a la seva disposició, dintre dels controls d'òrgans de govern, els decrets que van des del 443 fins al 565 de 2017. I també a la seva disposició les juntes de govern de dates 13, 24 i 31 de juliol i 7 i 14 d'agost de 2017. El punt número 3 és el dictamen sobre la ratificació del conveni amb el Consell Comarcal del Montsià pel servei de primera acollida de les persones immigrades 2017. Li demanaria també a la regidora Alma que pogués explicar aquest punt. Bona nit a tothom. La Junta de Govern Local, en sessió de data 7 d'agost del 2017, va aprovar el conveni amb el Consell Comarcal del Montsià per servei de primera acollida de persones immigrades 2017, segons el text següent. Des del Consell Comarcal del Montsià s'ha proposat a l'Ajuntament la signatura d'un conveni per regular la despesa dels 8 primers mesos del 2017 de la gent d'acollida, donat que aquest és un servei ja assumit de forma mancomunada pel Consell Comarcal a partir de l'exercici 2017. Però fins al mes de setembre del 2017 no es podrà fer efectiva la contractació de la persona que atendrà el servei. Aprovar el conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de la Sénia i el Consell Comarcal del Montsià per al desenvolupament del servei de primera acollida de les persones immigrades i de les retornades a Catalunya durant el període de l'1 de gener fins al 15 de setembre del 2017, amb una aportació econòmica a favor de l'Ajuntament de la Sénia de fins a 7.000 euros. Moltes gràcies. Alguna intervenció per part dels diferents grups? PSC, Juan Miguel Tiscar. No, yo simplemente decirle aquello que comenté en la comisión informativa, de que si la persona que tenemos aquí puede seguir, pues por el conocimiento que tiene con las personas inmigradas, y bueno, quizás sería una cuestión de hablarlo en el Consejo Comarcal, pues en vez de que estuviera en otro sitio o que se parta las jornadas con otros pueblos, que se dedique exclusivamente, si puede ser, aquí al Ayuntamiento de la Sénia. Sí, la regidora suposo que pren nota també, ja intentarà també. Ho va dir-ho a la comissió i jo vaig prendre nota i ja parlarem amb el Consell Comarcal i farem les negociacions que siguin. D'acord. Alguna intervenció més per part dels diferents grups? No? Passaríem a la votació d'aquest punt. Votació del punt número 3 de l'ordre del dia referent al dictamen sobre la ratificació del conveni amb el Consell Comarcal del Montsià pel servei de primera acollida de persones immigrades 2017. Vots a favor de la proposta? El resultat ha estat de 12 vots a favor. Moltes gràcies a totes i a tots per la unanimitat.
El següent punt és el dictamen de la Comissió Informativa d'Hisenda, Personal i Ensenyament sobre la proposta de modificació d'ordenances fiscals. Demanaria també a la regidora Isa Castell que pogués explicar aquest punt. Hola, bona nit a tothom. Respecte a aquest punt, el que fem és seguir la llei reguladora de les hisendes locals i respecte a l'experiència que ens està portant el dia a dia, hem considerat portar al ple la modificació d'un impost de dos taxes. En primer lloc, és l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres. Aquí el que s'ha considerat ha sigut portar al ple la modificació de l'article 7 i inclouríem en aquest article és que, d'acord amb aquest article, que això ve regulat a l'article 103.2, s'aplicarà una bonificació del 90% a favor de construccions, instal·lacions o obres d'immobles situats a la zona, a subzona A1, conjunt històric medieval i altres zones declarades de protecció urbanística. Tot això se fa en la intenció de que realment se puguen fer aquestes obres de rehabilitació i que aquestes zones que realment necessiten una protecció especial, doncs, qui vulgui fer les obres pugui tindre aquesta bonificació als efectes de l'impost. També afegim en aquest article que cadascuna de les bonificacions previstes s'aplicaran a la quota resultant d'aplicar, si és el cas, les bonificacions a les quals es refereixen els paràgrafs anteriors. El percentatge màxim de bonificació és el 95%. Això ja ho vam comentar a la Comissió Informativa d'Hisenda, Personal i Ensenyament en data 19 de setembre de 2017 i el resultat de la votació va ser 11 vots a favor de Futur, dos del PP i un del PDeCAT, i 0 vots en contra i 2 abstencions, una de Junts Esquerra i una de PSC. A continuació, en aquest mateix dictamen, també portem la modificació de la taxa d'ocupació en terrenys d'ús públic, en parades, barraques, caseta de venda, espectacles, atraccions o esbarjo, així com indústries de carrer o ambulants. I aquí el que fem, que dins de l'escalonat de tarifes que s'apliquen en aquesta taxa, s'ha decidit que a les atraccions que tenen una ocupació superior a 60 metres quadrats s'aplicarà l'import que ja es venia aplicant de 0,35 euros dia, però hem considerat fixar un import màxim per dia de 50 euros. Això únicament afecta en aquest escalonat. Això també ho vam parlar i vam informar la Comissió Informativa d'Hisenda, Personal i Ensenyament de data 19 de setembre de 2017. El resultat va ser també 11 vots a favor, 8 de Futur, 2 del PP i un de Junts Esquerra, cap vot en contra i abstencions 2, un del PDeCAT i un dels socialistes. I per últim, en aquest dictamen també portem al ple la modificació de la taxa que fa referència a la recollida d'escombraries. Aquí l'única modificació que fem és que dins dels diferents conceptes que paguen per aquesta taxa, tenim habitatges, comerços, que també hi ha un escalonat segons els metres que hi ha, també paguen un import, també fa referència a aquests conceptes que tenim, aquesta llista de conceptes, a despatxos, oficines de professionals, gestories i locals anàlegs, i també altres, el que han fet és afegir dins del concepte altres en aquells establiments que són grans productors que tenen contenidor propi. Aquests establiments grans productors amb contenidor propi s'estableix una taxa de la recollida d'escombraries fixada en 1.771 euros. Això també se va comunicar i es va informar a la Comissió Informativa d'Hisenda de la mateixa data, 19 de setembre, i aquí el resultat de la votació va ser de 12 vots a favor, 8 de Futur, 2 del PP, 1 de Junts, 1 del PDeCAT, cap vot en contra i abstencions, una del PSC. Res més. Moltes gràcies. Algunes intervencions per part dels diferents grups? Jo simplemente que me ratifico en l'abstenció pues por... porque no voté, ya no sé, no voté la primera vez las normas, o sea, no voté las tasas y sigo con la misma posición. Bé, moltes gràcies. Alguna intervenció més per part de diferents grups? Sí. Eduard, del PDeCAT. Bé, gràcies, alcalde. Jo la veritat és el contrari del meu amic
Tiscar, el nostre company Tiscar, de què vam estar parlant, vam dir que el que aprovàvem avui era les modificacions, com estic amb acord a les modificacions que s'està proposant, tot i que amb alguna taxa no hi estic d'acord, però no és el que s'està debatint, jo avui aprovaré les modificacions, i després quan sigui el moment de fer a la millor una altra vegada una taxa, després ja d'això, però torno a dir, el que voto és a favor la modificació, tot i que en el seu moment no estic a la millor d'acord amb algun concepte global de la taxa. Una intervenció més? Sí. Estem d'acord amb les modificacions. Bé, moltes gràcies a tots. Passem a la votació. Votació del punt número 4 de l'ordre del dia referent al dictamen de la Comissió Informativa d'Hisenda, Personal i Ensenyament sobre la proposta de modificació d'ordenances fiscals. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? El resultat ha estat de 11 vots a favor i una abstenció. Bé, moltes gràcies. Abans m'he deixat de disculpar l'absència de David, que no ho he dit, perdoneu. El següent punt és la moció perquè l'Ajuntament de la Sénia s'adhereixi al programa d'homogenització dels processos i mecanismes interns de tramitació dels tributs i cotitzacions socials, i com que és una moció que ja va presentar ja el mes de juny-juliol, si no recordo malament, la secretaria i ja també l'alcaldia, també li demano que pugui presentar aquesta moció. Esquerra Republicana, sí. Bé, moltes gràcies. Bé, el desplegament de les competències de l'Agència Tributària de Catalunya forma part del pla del govern de la 11a legislatura que preveu crear la hisenda pròpia de Catalunya sota els paràmetres de l'administració tributària del segle XXI. En un model d'administració més propera i una relació de confiança entre l'administració i la ciutadania. En els darrers mesos, el govern ha dotat a l'Agència Tributària Catalana de mecanismes que li han de permetre assumir directament la gestió dels diferents tributs propis i cedits i en totes les seves fases, així com ampliar la col·laboració administrativa en tots els ens locals i altres entitats del sector públic que ho sol·licitin, segons el marc competencial vigent, sempre sobre la competència vigent. L'adequació de l'estructura organitzativa i el desplegament territorial de la Hisenda Catalana i l'Agència de Protecció Social de Catalunya permetran la seva consolidació per adaptar-se als nous reptes i requeriments que han de fer front a l'administració, a una administració moderna. I entre altres articles, el que fa cas esta actuació, destacaria que atén, segons l'article 2.1F de la llei 7/2007 del 7 de juliol de l'Agència Tributària, de l'Agència Tributària, i li correspon, que diu que li correspon a l'Agència Tributària Catalana les funcions que li siguin atribuïdes per conveni administratiu, per encàrrec de gestió i per qualsevol altra fórmula jurídica establerta en la normativa vigent. Atès aquestes i altres atribucions que venen donades per lleis i articles ja aprovats, atès que el programa d'homogenització dels processos i mecanismes interns de tramitació de tributs i les cotitzacions socials que ingressa en el sector públic de la Generalitat a l'Estat, com que permet l'adhesió voluntària de tots els ens locals i les entitats del seu sector públic que vulguin formar part, per això demanem a l'Ajuntament al ple de l'Ajuntament de la Sénia que aprovi els següents acords. Primer, que l'Ajuntament de la Sénia subscrigui amb l'Agència Tributària Catalana el conveni que s'adjunta com a annex número 1 per la homogeneïtzació dels processos i mecanismes interns de tramitació dels tributs que ingressa el sector públic de la Generalitat a altres ens públics de Catalunya a l'Agència Estatal de l'Administració Tributària. I segon, que l'Ajuntament de la Sénia subscrigui amb el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies el conveni que s'adjunta com a conveni com a annex número 2, per la homogenització dels processos, mecanismes interns de tramitació de cotitzacions socials que ingressa el sector públic de la Generalitat i altres ens públics de Catalunya a la Tresoreria General de la Seguretat Social.
tercer, traslladar l'acord de l'adhesió al programa a les entitats que depenen d'aquest ens per impulsar la subscripció dels convenis per part seva, organismes autònoms locals, les entitats públiques empresarials locals, les societats mercantils locals i qualsevol altre ens o entitat local amb personalitat jurídica pròpia que formi part del sector públic d'aquest Ajuntament. I quart, comunicar a la Secretaria d'Hisenda de la Generalitat de Catalunya i a la Secretaria General de Treball, Afers Socials i Família, així com a les entitats municipalistes de l'Associació Catalana de Municipis i l'Associació de Municipis per a la Independència i l'aprovació de la present moció. Moltes gràcies. Algunes intervencions per part dels diferents grups. Juan Miguel Tisca, del PSC. Gràcies, alcalde. El dia, crec que fue el dia 25, mandé un correo a la secretaria para que si pudiera ser el que me diera un informe de secretaría. Y estuvimos hablando y me dijo que por la noche había comisión, o sea, junta de portavoces, que lo hablaría en la junta de portavoces y según lo que se dijera en la junta de portavoces se me daría o no se me daría. A día de hoy no se me ha dado el informe. Entonces, el informe se puede dar de dos formas, que el alcalde diga que se puede dar, que un tercio de los concejales lo pidan. Supongo que no se habrá dado ninguno de los casos. Entonces, me doy que no se me puede dar el informe de secretaría, ¿verdad? O sea, no se me ha dado. La secretaría s'ha abstès d'elaborar aquest informe perquè és un informe que se considera que no és preceptiu, és una moció, i el no ser preceptiu s'ha cenyit a lo que establix el decret del text refós de la llei municipal i règim local de Catalunya, que establix el que vostè ha llegit abans. Hi ha un informe de la Generalitat de Catalunya que sí que el va emetre, però la secretaria d'aquí de l'Ajuntament no n'ha emès cap específic. Un informe de secretaria, lo demás, ya lo tenía todo. Entonces, lo que sí que pediría, si puede ser, porque también se puede ser porque el alcalde lo diga o porque un tercio de los concejales así lo autoricen, de pedir votación nominal. Si volen decidir si es pot fer la votació nominal, fem una votació per a decidir-ho. No cal, no hi ha cap problema. Si estan tots d'acord. Aixecar el braç o bé votació nominal és el mateix, però cap problema. Sí, cap problema. D'acord. Una intervenció més? No? Sí. Sí, des de Futur el que pensem és que un dels principis bàsics del dret administratiu és que s'ha de millorar l'eficiència del conjunt de les administracions i també el que busca la ciutadania és tindre una administració de proximitat i que tots els tràmits siguin senzills. Veient el contingut que ha llegit el company, Futur pensa que en aquest contingut s'està respectant aquests principis i, per tant, tot i que hi ha llibertat de vot, des de Futur sí que diem això, que va encaminat a una millora de l'eficiència de l'administració pública, en aquest cas, tant l'Agència Estatal Tributària com la Seguretat Social. Bé, moltes gràcies. Doncs, si no hi ha més intervencions, passarem a aquesta votació nominal. Passarem a la votació nominal i els cridaré per ordre alfabètic dels cognoms i hauran de contestar sí, no o abstenció, d'acord? Bel Vidal Fernando. Sí. Castell Solà Isa. Sí. García Bel Pau. Sí. Jimeno Blas Alma. Sí. Martínez Hernández Arturo. No. Moisés Reverté Joan. Sí. Robert Òdena Eduard. Sí. Sabater Javier. No. Sanz Masclans Laia. Sí. T.
Tiscar Gómez, Juan Miguel. Tiscar Mata, José Antonio. Sí. Tobías Bellés, Elena. Sí. El resultat ha estat de 9 vots a favor i 3 en contra. Bé, moltes gràcies a tots i a tots. El següent punt és la moció sobre l'avantprojecte de llei de formes de gestió de l'assistència sanitària a Catalunya. Bé, tenen la moció. Com a resum, és que en aquest cas el Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya ha presentat el que és l'avantprojecte de llei de formes de gestió pel que fa referència a tot el sistema sanitari. I davant de la preocupació i l'aprovació negativa tant de la Marea Blanca com de Rebel·lió Primària, com de Comissions Obreres, UGT i CATAC, els presentem a tots vostès aquesta preocupació perquè dona opcions a la privatització d'alguns dels serveis públics, com ara els CAPs, com ara hospitals, i per tant el que demanen, en aquest cas, els punts, és demanar al Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya la retirada de l'avantprojecte de lleis de formes de gestió de l'assistència sanitària i que un cop retirat proposar la creació d'una taula dels diferents agents i moviments socials, polítics i sindicals de l'àmbit de la salut per definir un nou model de gestió. I el tercer punt, demanar als grups dels parlamentaris del Parlament de Catalunya que mostrin la seva oposició en aquest avantprojecte. Tenen a la seva disposició, no us llegi tota, sinó la idea general de que el que demanen en aquest avantprojecte poder participar-hi tots. Algunes intervencions per als diferents grups? Juan Miguel Tirca, del PSC. Simplemente que si lo tienen a bien, me adhiero a la moción. Si la senyora secretària pren nota. Altres intervencions? José Antonio Tisca, d'Esquerra Republicana. Bé, gràcies. L'avantprojecte de fórmules de gestió d'assistència sanitària pública és un text del govern on el govern vol impulsar un triple objectiu, harmonitzar les fórmules amb què les diferents entitats que conformen la xarxa pública de salut es relacionen amb el Servei Salut Català de Salut, instrumentalitzar el principi de referència que conté la Llei d'Ordenació Sanitària de Catalunya del 1990 i transposar un parell de directives europees de l'any 2014. Demanen, en esta moció, se demana la retirada de l'avantprojecte. Clar, l'avantprojecte simplement és això, vull dir, s'ha d'iniciar la tramitació d'este projecte i s'ha de començar a parlar sobre el tema. No vol dir que sigui cap cosa que estigui ja dictaminada, ni molt menys. La proposta de treball que té el departament actual sobre la taula conté elements com a més destacats la limitació del concert sanitari en aquelles entitats sense afany de lucre o d'economia social. O sigui, ja es planteja de no privatitzar i impulsar a les entitats sense ànim de lucre, tot i que siguin privades, han de pensar que privades, que no siguin públiques. Hem de pensar que una gran part del sector també de la sanitat al nostre país, a Catalunya, que ja en té un gran nivell, moltes vegades hi ha moltes coses que, per desgràcia, fins ara la sanitat pública no ho ha pogut cobrir tot i han hagut de ser altres entitats les que han assumit molta part d'esta sanitat. Llavors, per el que comentàvem, en principi la retirada vol dir no poder-ho tractar. En principi el que es tracta és que una vegada posada en marxa estava en projecte, el que diem encara no està aprovat, perquè serà el resultat final d'un procés de converses en altres estaments i en altres personalitats i associacions que han de formar-ne part d'aquest tractament. Per tant, demanem que si ho retirem ens quedarem parats i l'únic que farem és posposar l'execució d'aquest projecte més en el temps. I en relació al segon punt de la moció,
en l'àmbit de la salut ja compta amb espais on poder dur a terme els debats sobre els models de gestió del sistema sanitari públic, el Consell de Salut, el Consell Consultiu de Pacients, la Comissió de Seguiment, i per una altra banda és una manera estranya de promoure el debat de participació, vull dir, de fet, el que diem, o sigui, ja hi participen altres entitats i altres consells en l'elaboració d'aquest projecte. Llavors, l'únic pensament és això, de que si ho aturem ara, l'únic que farem és posar la resolució d'aquest pla que s'ha d'engegar. Bé, algunes intervencions més? No? En aquest cas, vostè sap que un avantprojecte sí que té un termini d'exposició pública en el qual els agents poden participar, però és diferent que un avantprojecte sigui construït o pensat quan ja estan tots involucrats, i el que ells demanen és que si partisca de zero, tenen-los en compte, estem dient en aquest cas col·lectius com ara Marea Blanca, que aquí ja sabeu que hi ha molts dels problemes. I el que fiquen el tema, els punts sobresis amb el tema de que vostè diria de que sort que hem tingut les entitats privades perquè ens ajuden. En puntes de feina podria arribar a entendre, però ara que tenim plantes senceres de llits tancats perquè econòmicament no és viable, el fet de que tiressin per aquesta línia, nosaltres, el nostre grup no l'entén així, sinó entendre que primer han de ser els llocs públics, i que aquests llocs públics, i aquestes plantes que ara mateix estiguen privatitzades, el que no pot ser, però que estiguen aturades, el que no pot ser és que poguéssim arribar a dir que es poden utilitzar per operadors mercantils, empreses d'economia social, quan aquesta figura jurídica, que pot ser com preveu el propi projecte, és de caràcter empresarial com ara societats anònimes i limitades. És a dir, a veure si ara els edificis públics seran utilitzats pels privats tipus lloguer, tipus com vostè dia, no? Els privats ja fan això de llogar els quiròfanos i això, que en puntes de si tenim cues, i evidentment construir hospitals nous pot ser molt, molt costós, bueno, es pot arribar a un acord, però en aquest cas, ara que estem en plantes tancades, no trobem correcte que donin l'opció. En aquest sentit, s'hauria de limitar encara molt més que en quins casos utilitzar-se o no. I per tant, el que es demana és poder-se parlar des del principi, que aquest projecte estigui abans pensat amb tots aquests col·lectius. Bé, ja li puc firmar moltes d'aquestes peticions. L'únic que se pretén aquí és també incloure, perquè pareix que d'aquesta manera, esborrant-ho tot i partir d'una base molt, molt fixa, s'exclouen aquelles entitats sense afany de lucre que ja estan funcionant i estan funcionant bé. Penso que també han de participar-hi, i del resultat final ja en sabrien una vegada acabada la tramitació d'aquest avantprojecte. Ara, de moment, i suposo que tots aportarem un grau de madures prou important per potenciar tot el que és públic i el que sigui sense afany de lucre, entitats que també han treballat i no sé si ara tampoc no és moment tampoc d'esborrar tot el treball que han fet. Torno a referir-me, moltes entitats que hi ha sense afany de lucre o d'àmbit social que ja estan treballant i ho estan fent prou bé, simplement és això. Vull dir, no es pretén esborrar des de zero, sinó que el que se pretén és que les pròpies comissions poden aprofitar-se tot el document perfectament per incorporar més col·lectius, és el que se demana. L'aprovació d'avantprojecte no tardaríem tant, no seria esborrar i dir, hòstia, que perdem 2 anys. No estem demanant això, estem demanant que aquest avantprojecte se pugui paralitzar i modificar, o que puguin arribar a acords, de dir, escolta, nosaltres entraríem a dins i si canviem aquestes dues coses, però clar, un avantprojecte, l'esperit ja és difícil de canviar-lo, un esperit mercantil ja és difícil de canviar-lo a un esperit més públic, és la nostra opinió. Alguna intervenció més? No, havíem acabat la ronda. Disculpi, ha sigut un petit lapsus. No, simplement, per la nostra part ens abstindrem, però per un sentit, bàsicament no és perquè no s'estigui, per el debat que hi ha hagut, de si hi ha d'haver-hi un nou model de gestió d'assistència, que considero que sí que ha d'haver-hi un nou model, sinó que no és necessari, crec, aturar l'avantprojecte, sinó que, escolta,
anem a proposar dintre d'aquest avantprojecte les modificacions per als estaments que pertoqui i després hi ha cinc cas, i ho fico així, serà molt d'això, ja votarem si estic d'acord amb la llei o no. Aquí és una altra cosa, sinó simplement és que vostès el que fan és demanem a parar l'avantprojecte per poder modificar més coses o per poder que altres entitats puguin modificar més coses. La nostra puntualització és aquesta, de dir, ens abstenim, no perquè no es cregui que no ha d'haver-hi una nova gestió, sinó que no és necessari parar aquest avantprojecte per poder incorporar modificacions d'altres que siguin necessàries. No sé si m'he explicat. Esperem que, possiblement, quan arribi aquesta moció, faci força perquè puguin incorporar de la base totes aquestes peticions dels diferents col·lectius. Sí, sí. D'acord? Doncs passem a la votació. A aquest punt. Votació del punt número 6 de l'ordre del dia referent a la moció sobre l'avantprojecte de llei de formes de gestió de l'assistència sanitària a Catalunya. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? Bé, abans van demanar que expliques les votacions perquè com que no sentem per la ràdio no han sentit. Si fa falta ja també farem públic les votacions de cadascú, fem una nota de premsa que ja fem. En aquest cas s'ha votat a favor Futur i Socialistes, si no recordo malament, i s'han abstingut la resta de partits, no? Correcte. El següent punt és moció de rebuig als atemptats terroristes de Barcelona i Cambrils i de reconeixement a la tasca realitzada pels cossos policials i d'emergències. La moció, els diferents acords, diu, primer, expressar el rebuig contundent als atemptats terroristes perpetrats a les ciutats de Barcelona i de Cambrils i reivindicats posteriorment per l'Estat Islàmic. Condemnar aquest atac i qualsevol tipus de violència que propaguen l'odi i la barbària arreu del món i a casa nostra. Tercer, donar el condol i el suport total a les víctimes i ferits dels atemptats, les seves famílies i amics. Sempre estarem al costat de la convivència i la cohesió social. Quart, agrair i reconèixer la gran tasca realitzada per tots els cossos d'emergències, de seguretat, de prevenció i entitats ciutadanes que en moments de màxima tensió van saber complir amb la seva feina amb voluntat de servei. Al mateix temps, demanar que la policia dels Mossos d'Esquadra s'incorpori de forma immediata en les reunions dels grups de treball sobre la lluita antiterrorista liderats per l'Interpol, per assegurar la més eficient coordinació entre totes les forces i cossos de seguretat de l'Estat. I cinquè, deixar clar que aquests atacs contra la convivència no canviaran la voluntat de la nostra societat d'apostar per la llibertat, l'acollida i la tolerància, apostant pels valors que potenciïn el respecte a totes les formes de pensar, religions i cultures. I sisè, ratificar la voluntat dels governs locals de continuar treballant per la cohesió social a les nostres viles i ciutats. Només així avançarem cap a la convivència i la inclusió de la societat. Això és una moció que hem anat aprovant també en diferents indrets, el Consell Comarcal, a diversos ajuntaments. Una intervenció per part dels diferents grups. José Antonio Tisca, d'Esquerra Republicana. Sí, només comentar que no vaig, per diverses circumstàncies, no vaig poder estar a la Junta de Portaveus i que nosaltres ens adheriríem també en aquesta moció. D'acord, pren nota la senyora secretària, si algú més que vulgui subscriure que ho digui. Sí? No, només surt. Estem a la moció dels atemptats. Alcalde, ja em vaig adherir a la moció. Ai, a la moció, a la Junta de Portaveus. Vale, dic tindre una còpia antiga, perdó. Vale, no, però això deia dir, no, ja em vaig adherir. No, d'acord. Senyora secretària, no em cuida massa. Vale, va. D'acord, esteu tots, menys en aquest cas, Juan Mí. No, però si te vols adherir a la... Sí, així ens adherim tots els partits polítics, D'acord, perdoneu, Doncs passaríem voleu dir alguna cosa més? Passem a la votació. Votació del punt número 7 de l'ordre del dia referent a la moció de rebuig als atemptats terroristes de Barcelona i Cambrils i de reconeixement a la tasca realitzada pels cossos policials i d'emergències. Vots a favor de la proposta? El resultat ha estat de 12 vots a favor. Moltes gràcies a totes i a tots per aquesta unanimitat en contra dels atacs terroristes. Ara s'incorpora la moció presentada per urgència que titula moció de condena a l'actuació
oficial de l'Estat a Catalunya. Tots vostès tenen l'exposició de motius, tots vostès saben el que va passar ahir, ho vam poder veure en primera instància, a través de les televisions, a través de tots els vídeos que arriben i informacions. Per tant, els acords són els següents. Primer, expressar el nostre enèrgic rebuig a la intervenció desproporcionada de les forces de seguretat de l'Estat espanyol contra centenars de ciutadans i ciutadanes que es manifestaven pacíficament reivindicant el seu lliure exercici de vot. Segon, mostrar la solidaritat d'aquest Ajuntament amb els municipis afectats pels danys provocats per la violència policial i amb les persones que han resultat ferides com a resultat de la brutalitat en l'actuació desproporcionada dels cossos de seguretat de l'Estat. Tercer, adherir-nos al manifest de la Taula per la Democràcia impulsada per entitats i els sindicats i les organitzacions de la societat civil catalana per donar una resposta unitària, transversal, ferma i decidida en defensa de les institucions catalanes, els drets fonamentals, el dret que té la ciutadania de Catalunya a decidir el seu futur polític i la democràcia. Quart, exigir al Ministeri de l'Interior el rescabalament pels danys materials causats pels cossos de seguretat de l'Estat en la seva actuació desmesurada a Catalunya. Cinquè, exigir la dimissió de tots els responsables polítics implicats en l'exercici de la violència de l'Estat i de la vulneració dels drets humans a Catalunya. Sisè, exigim la retirada immediata dels efectius policials dels cossos de l'Estat que van ser destinats a Catalunya per reprimir a la població que volia exercir els seus drets i que encara hi romanen. Setè, comunicar aquest acord a l'Associació Catalana de Municipis, a l'Associació de Municipis per la Independència, a la Federació de Municipis de Catalunya, al president de la Generalitat, al Ministeri d'Interior, a delegació del Govern Espanyol de Catalunya i la subdelegació de Tarragona, als grups polítics del Congrés, del Senat i el Parlament de Catalunya. I vuitè, instar el Govern espanyol que obri un diàleg obert amb la Generalitat de Catalunya i amb el conjunt d'actors polítics per buscar solucions polítiques democràtiques al conflicte. Obrim un torn de paraules, si creuen convenient. No? Doncs passaríem a la votació. Votació del punt número 8 de l'ordre del dia referent a la moció de condemna a l'actuació policial de l'Estat a Catalunya. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? El resultat ha estat de 10 vots a favor i 2 abstencions. Moltes gràcies. Han votat tots els partits a favor, excepte el Partit Popular, que s'ha abstingut. Informacions d'alcaldies abans de passar a precs i preguntes. Informar-los que després que avui a la una hi ha hagut una concentració també per denunciar aquesta actuació policial, demà també hi ha una aturada, en aquest cas aturada barra vaga, perquè cadascú ha intentat utilitzar aquest llenguatge, en el qual l'Ajuntament també s'adherirà, en el qual el dia de demà, excepte els serveis mínims, que també ja s'han pactat en els treballadors, l'Ajuntament de la Senya romandrà tancat com a protesta per tots els fets intervinguts aquest passat diumenge. Després d'aquest punt, sàpiguen vostès que aquest diumenge tenim la festa del Tossal dels Terrells, una festa que Juan Miguel Tisca ja la va arrencar i que arrencar en el sentit d'iniciar-la, perdó, i que són possiblement anys que hauríem d'estar tots allí per reivindicar aquesta convivència que hem tingut tots i que possiblement moltes vegades fa falta. Posteriorment, el 21-22 tindrem la Fira Artesania, la Festa del Moble i també s'iniciarà el que són música en Terres de Cruïlla, aquest cap de setmana, en el qual també tots ja esteu veient que el que és l'àrea comercial del moble més gran de Catalunya també ja està agafant forma, estan treballant tots per tal de que aquest engranatge pugui funcionar i que, per tant, després de la visita de la directora general de Comerç, entre tots poguéssim tirar endavant aquest sector específic que és el comerç local i el comerç de les diferents tendes de mobles. A final de mes, també el cap de setmana del 28, si no recordo malament, Laia està aquí,
hi haurà una gran gincama, una gincana, però en aquest cas la temàtica dels somis, en la qual participarà també moltes entitats de la població, vindrà també molta gent de fora, en qual per la nit, ja us aviso, no s'assustin, ja estarà tot indicat, assenyalat, en la qual hi haurà aquesta gincama, que la temàtica seria en aquest cas dels somis. Per Tots Sants, també en col·laboració amb l'Associació de Joves, se farà una festa, per tant, pel dia 1 de novembre tindrem també 31, el dia 31, evidentment, perdó, tindrem aquesta festa, no?, que moltes vegades la joventut també demana. També ja us explicarem també en la Comissió de Medi Ambient o de Turisme que fem les jornades del bolet en conjunt amb el que són bars-restaurants també de la tinença. Vull dir, el que és la tinença també organitza jornades del bolet, de productes de muntanya, i per tant també aprofitem la mateixa inèrcia per promocionar-lo, que esperem, com que ha plogut, poguéssim tindre els diferents bolets corresponents. Música en Terrecorilles, recordeu que us he dit que també comencem aquell cap de setmana, però el plat fort també serà al voltant del 31 a final de mes. Més informació, avançar-los també que pel que fa a participació ciutadana, recordeu que propostes que tinguin per pressupostos, etc., farem una comissió de participació en aquest cas, en el qual quan poguéssim tindre quatre números aproximats dels pressupostos per a veure per on van, pel full de l'1 de novembre hauria de sortir ja quines són les inversions que podríem arribar a fer de cara a l'any que ve. Un altre projecte avui ha sigut el punt de les ordenances i us explico. Tots coneixen vostès com està la zona del casc antic a nivell urbanístic. Hi ha moltes cases que tenen deficiències, senzillament perquè no hi viuen i s'hi van deteriorant. I davant d'això, un dels projectes que tenim endavant és el tema de promocionar, recuperar aquestes cases, sobretot el casc antic. Com hem començat? Evidentment, ojalà poguéssim fer-ho tot. La primera zona que ens agradaria recuperar és aquesta clau A1, que és la zona medieval, que seria de la plaça Major, Jaume I, fins a Galileu, seria tota aquesta zona, en la qual les persones que vulguin viure allí tindran dues vies de finançament. Una bonificació de l'ICIO, que és l'impost de construcció, i posteriorment, a més, subvenció per totes les obres que facin aquí i, per tant, que no són de tot el poble, també, però que, per tant, també els puguem ajudar. Per què? Perquè entenem que la primera zona que s'ha de recuperar és aquesta, més juntament amb la línia que dona el riu. Ja hem parlat en urbanisme, hem parlat també en cultura, per tal que aquestes dues zones tinguin beneficis fiscals per tal de promocionar la recuperació. Ojalà poguéssim fer de tot el poble. L'altra zona que arriba fins aquí l'Ajuntament, que és la zona també fora del casc medieval, aquesta una vegada estigui aquesta zona A1 en un percentatge bastant alt de recuperació, passaríem a donar les mateixes bonificacions al resto de zona. També informar-los que a Vall de Bou s'estan realitzant un parell de treballs, està també el Departament d'Agricultura fent un arranjament del que és a banda i banda de pista pel tema de prevenció d'incendis i també en subvenció directa de Diputació de Medi Ambient estem arreglant el que és també invertir en l'Ajuntament. Sobretot la part important és una part on s'estretís el barranc i per tant l'escollera s'ha de reforçar. Per últim, dir-los que la Junta de Govern de Diputació de Tarragona ha aprovat ja el pressupost per arreglar el que és la curva de la carretera de Rossell en un pressupost de 600.000 euros. Això no vol dir que serà demà, això no vol dir que serà a final d'any, però sí que almenys ja està aprovat la destinació cap aquí, ja sabeu com funciona. La seva previsió era enguany acabar-ho de redactar el projecte i tindre els diners per poder-ho adjudicar a final d'any, si pot ser, i que l'any que ve, a l'inici, puguen en aquest cas també arranjar. Són 600.000 euros perquè el que volen és arranjar tota la baixada, la pendent i sobretot l'accessos als camins que van cap a baix als Horts, que en aquella curva n'hi ha un parell de camins i per tant pujar aquests diners perquè han d'arranjar aquest tema. Ja que parlem d'obres també, en principi demà o dimecres, en aquest cas perquè demà hi ha aturada, l'empresa que ha assignat del pavelló polivalent han de començar ja les obres i per tant seria el punt d'inici d'aquests 8 mesos que vam parlar.
D'acord. Esperem també en breu comentar-los, hi ha resolucions definitives i per això demano disculpes del que és l'ORROM, del que és el POUN, i hem parlat també en urbanisme i medi natural i també del Moll la Vella. Vale? Per tant, esperem que el proper ple, que serà l'octubre-novembre, donar-los ja la informació de la resolució definitiva. I demano perdó perquè hem anat atreçant, però ara sí que sembla que us podem facilitar ja la solució final d'aquesta línia. Fins aquí el que són informacions d'alcaldia. Passaríem a pregs i preguntes a cadascú de vostès. Començaríem per Juan Miguel Tiscar, del PSC. Gràcies, alcalde. A ver, la curva de, que ha dicho de la carretera de Rosell, quizá los equipamientos que hay de finitud, no sé cómo se llama aquello, la máquina de aquellas, todo aquello desaparecerá porque supongo que irá, se comerá un bastante trozo del terreno aquel, ¿no? Yo he visto sobre planos y no menja tant. Arriba no? Just el que és la, lo que és lo camí que passa per allí. Allí no sé si hi ha un arbre fruiter, hi ha un espre allí, aquell se'n va fora, però tanquen. Llavors fan el peralte tancat i guanyen per l'altra part, el que és la curva. Per tant, aquella zona... Por la parte izquierda bajando, ¿no? Per la parte dreta mengen i per la part esquerra també menjaran després. És a dir, després de la curva la fan més ampla, de cara a baix, i per tant també arrangen el tema dels accessos de camins. Si volen, ja us ensenyaré... si me passen els plànols de tot, perquè suposo que si està aprovat en Junta de Govern d'ells també podrem accedir a aquesta informació. A ver, es que yo me tenía aquí apuntado en las juntas de gobierno local y ahora viene bien porque dice que el Departamento de Agricultura ya está trabajando en Valdebobos, ¿no? Entonces al Ayuntamiento de la Senia le han dado una subvención para trabajar en esto, o sea, es para trabajar en... Bueno, dice ayud a la gestión forestal sostenible destinada a la redacción y revisión del instrumento de ordenación forestal, la red viaria para la gestión de los bosques, las actuaciones silvícolas de mejora y generación de ciclos ecosistémicos en fincas de titularidad pública y las ayudas de prevención de incendios forestales y restauración de potencial forestal y las inversiones para la transformación y comunicación de los recursos forestales. Yo lo que no entiendo es que la misma Administración, ¿cómo puede poner el 21% de IVA? ¿Os acordáis que el año pasado hablábamos del IVA cultural? Que es una bestiada, era una bestiada. Bueno, pues el IVA cultural ya ha bajado. Pero, a ver, para que... se puedan abrir caminos, para que se pueda tener acceso, para que el fuego se pueda controlar, si es que un día tenemos la desgracia que se pegue, ¿no? Que tengamos que pagar el 21%. ¿Cuánto dinero, o sea, qué podríamos hacer con todo el IVA que se llega a pagar, que llega a pagar a la Administración? ¿Cuántas cosas se podrían hacer? Montones de cosas. Quizá desde el Consejo de Alcaldes, desde... los departamentos que el señor alcalde pueda asistir o el concejal de Agricultura, pues hagan un poquitín de hincapié en estas cosas, porque para mí me hace mucho daño a la vista tener que pagar de una subvención que te dan de 17.000, pagar 3.000 y pico de euros. Con esos 3.000 y pico de euros, pues si abrimos una pista, ¿no? O sea que trabajen estas cosas, que estas cosas sí que yo creo que son importantes. Estoy convencido de que hay que pagar IVA, pero bueno, el 21% yo creo que con el 4% que se pagará ya habría bastante, porque al final el dinero sale de todos y el Ayuntamiento de la Senia, pues el trozo de monte que tiene, pues quizá podría hacer alguna cosa más con estos dineros. Bueno, pero es una anécdota, pero que no se le olvide, apúntesela y a trabajarlo con los alcaldes de esta comarca y si puede ser con... de otros sitios, ¿verdad? También en subvenciones, en las juntas de gobierno local he visto que hay otra subvención. La Diputación de Tarragona está rumbosa. Hay una subvención para arreglar las campanas del campanario.
y para la mejora de la red, de las redes y adquisición de material informático para la biblioteca municipal. ¿Qué se le ha hecho a las campanas? ¿Estaban sordas o qué? Les explico els dos punts. La llei forestal, però des de fa molts anys, en inversió en montes d'utilitat pública, com la nostra, l'IVA que es paga per gestió forestal és del 10% de gestió forestal. Per tant, totes les activitats que han fet d'aclarides i això, paguem només el 10%. Però els treballs fets a pista entenen que no són de gestió forestal i, per tant, paguem el 21%. No em creu vostè que això també ho hem reclamat, però l'única que ens podem salvar és d'aquest 10% de la de gestió pública. Campanar, des del mossèn portem també temps parlant en ell que els martells estan molt desgastats, els martells de l'interior, per poder en aquest cas voltejar les campanes, que aquestes festes també diuen, escolta, com és que no volten les campanes com fèiem abans? Claro, se va analitzar que aquests martells s'han de canviar i s'ha de millorar. El que vam parlar a no sé quin ple, que recordeu que ell també podia trucar a través del telèfon, tot allí via telèfon i tot, però tot això s'arreglava. En aquests diners intentarem arreglar el rellotge de les campanes per tindre més agilitat a l'hora de quan toquen les campanes, recordo que vam parlar-ho, els martells i que ell també pugui trucar, que són dos aparells diferents. Intentarem arranjar tot això. D'acord? Esta mañana no he podido asistir a la manifestación, a la concentración que ha habido, porque no me he enterado. O sea, he estado aquí esta mañana desde las 8:30 hasta las 10:45, he preguntado si se hacía alguna cosa, me han dicho que de momento pues que no se sabía nada, pero aparte de eso es que tampoco estaba en el pueblo a esa hora, ¿verdad? Lo lamento y me hubiera gustado estar de verdad en esta concentración. Tengo alguna cosa más. A ver, le pregunto a la concejal de Hacienda, con 3.500 euros, ¿cuántos trabajadores o cuánto tiempo podría trabajar un trabajador en la brigada municipal? Con 3.500 euros, ¿eh? Vamos a ponerla de oficial de primera, de electricista, de fontanería o de paleta. Ja sap que aquí l'Ajuntament vam adoptar la moció de que per baix de 1.000 euros no podien haver contractes. Llavors, 3.500 euros... O sea que podria treballar una persona 3 meses, 2... Vale. ¿Lo digo? Sí. No, no. Això li respondrà sí. La secretària, però un cost bueno, brut. O dos meses, dos sí, meses. Un cost brut sí, són sí, una sí. Persona dos social mesos. Social sí. Y tal y cual. No, vale, muy bien. Esto lo digo porque vi pues un trabajo que se ha hecho en la Plaza Sant Josep. Y yo me pregunto, si el Ayuntamiento de la Sénia tiene albañiles, tiene electricista, tiene fontanero. ¿Cómo es que se hace a una empresa externa hacer un trabajo para arreglar la fuente y que nos cobra un dinero, que es más de ese dinero que yo le he dicho? O sea, no, a ver, es que yo lo que quiero decir es que si tenemos este personal, lo que se podía hacer es, si hace falta alguien más, porque hay una bolsa de trabajo, se coge personal de la bolsa de trabajo, damos trabajo a personas que están en paro y se podían solucionar estos problemas. Porque yo estoy convencido de que la gente que trabaja en la brigada municipal, lo mismo el paleta o los paletas que hay, los electricistas y los fontaneros que hay, podrían solucionar ese problema. Y no tener que ir a una empresa externa. A una empresa externa que luego si miras y ves un registro de entrada, el número 2.426, pues te dice que se quejan que hay problemas.
después de haber hecho el trabajo ese. Cada vez que la fuente de San Josep se pone en marcha, hay problemas. O sea, si nos gastamos un dinero y encima tenemos problemas, pues apañados vamos, ¿no? O sea, trabajen estas cosas, miren estas cosas, y si lo puede hacer gente que está en bolsa de trabajo, si lo puede hacer gente que está trabajando en la brigada, que lo hagan y dejémonos de momento de empresas externas, porque el paro que hay en la CNA pues es bastante y hay gente que lo agradecería y aparte de eso que lo necesita. Crec que... Sí, no. ¿Qué? No. Que feia dues preguntes que si no estarem tot el rato... Está bien. Hay una aplicación a móvil, que a veces me sale bien, a veces me sale mal, que es la línea verde, y yo de verdad que quiero felicitar al técnico que lo lleva, a Albert. Quiero felicitarlo pues porque las cosas que pongo, con muy poco tiempo de... la soluciona, no me la soluciona a mí, se la soluciona a los vecinos, o sea, le soluciona los problemas de basuras tiradas por en sitios que no toca, árboles que están mal, o sea, todo lo que le pongo, el 99,99% lo ha solucionado. O sea que estoy contento. Y por eso quiero dar públicamente mi felicitación a él como coordinador y a los trabajadores que son los que hacen este trabajo. Entonces, pues, le he mandado y a veces cuando ves una cosa y ves que no te la pueden solucionar en el mismo día, pues, claro, porque son cosas muy grandes, ¿no? Por ejemplo, el problema que hay, que ya se lo comenté a él, que hay, hice la fotografía, se las pasé y él las estuvo mirando, y es el problema que hay entre el camino de Pallerols o el camino que sube del cementerio para Pallerols y giras para el Boberal. Allí Telefónica ha hecho una zanja que sube para arriba hasta el Boberal. Allí, claro, han tenido que mover todos los escombros que había allí, porque allí lo que había abajo eran escombros, ¿verdad? Entonces, ahí ha salido de todo. Ha vuelto a salir de todo, ¿no? Eso creo que desde servicios municipales, desde medio ambiente, desde agricultura, desde donde sea, se tenía que tomar con muchísimo cariño y empezar ya a trabajar en esto, porque ahora, tal como está aquello, invita a volver a tirar escombros. Porque es que si salen los escombros que antes había, pues te sale un trozo de viga, te salen tochos y te sale de todo, pues si un vecino pasa por allí dice, ostras, aquí es donde tengo que tirarlo, y volveremos otra vez a las andadas. Aquí yo supongo que habría que aplanarlo, tirar quizá gravas y encima tirar tierra vegetal y plantar plantas. Quizá aquello que un día comenté del hipódromo, pues vamos a empezar a hacerlo allá, pues será un problema dentro de un tiempo si aquello no se arregla, tal como está. Si lo han visto, supongo que estarán de acuerdo conmigo. Y si no lo han visto, pues vayan y lo vean. Es un problema, yo creo que sería el volver a hacer lo que no se tenía que hacer, haber hecho nunca, tirar escombros donde no toca. Hay también un tema que a mí me preocupa, y en las redes sociales alguna vez va, que es el tema de las cacas de los perros. O sea, esto a veces parecen campos de dinamita, o sea, de minas, ¿no? Porque es que no puedes andar, según por donde vas, no puedes andar. A la Rápita sé que hicieron un plan que es el de coger el ADN de los perros. O sea, pues quizás se podría empezar a hacer o a poner en marcha aquel reglamento de policía y buen gobierno que se aprobó en el año 2004, que no está derogado por el Ayuntamiento de la Seña, lo que quiere decir que está en funcionamiento, y que habla de eso, que habla de las cacas en las calles de los perros que se sancionaban y tal y cual, ¿no? Pero
como ha salido el tema del ADN de los perros, o sea, de los chips, que estoy viendo que hay muchísima, muchísima gente que los tiene ya los perros con chip. O sea, pues sería una forma de que quitarnos todas estas porquerías que nos vemos por las calles y que se están por las redes sociales, se está hablando mucho de este tema. El ayuntamiento ha hecho un esfuerzo, pues poniendo los cacharritos aquellos para tirar las cacas, y el ayuntamiento pone de su parte, pero vamos a hacer que esa parte de vecinos que no quieren colaborar, colaboren, o sea, pues haciendo, controlando si tienen chip, si no tienen chip, y hacer un control un poco exhaustivo del tema este de los perros. Quiero felicitar a Joaquín Ferrer Moliné, pues por haber aprobado la prueba y ser ya sargento, aparte que tiene que ir ahora a la Escuela de Policía de Cataluña para hacer las prácticas, o sea, para hacer las prácticas que hacen allá, pero desde aquí también quiero felicitarlo porque ha sido uno de los impulsores, de los grandes impulsores de la policía local, lo ha trabajado bien, lleva a la policía local bien y espero que haga un buen trabajo siga haciendo un buen trabajo en la policía local de la Senia. Lo que sí que yo también quisiera que tomara nota la concejal de Hacienda es que si tenemos un sargento, quizá ya nos sobra un subinspector. Un subinspector que es un asesor que tiene el Ayuntamiento de la Senia en tema de policía. Creo que ya pues no nos va a hacer falta. No nos va a hacer falta porque creo que la policía que tenemos, o sea, o el jefe de policía que tenemos, lo puede hacer tan bien, por lo menos tan bien como lo está haciendo el asesor que tiene alcaldía para el tema de policía. Aquí hay unas cuantas cosas por las que este señor estaba, ¿no? Que he dicho, yo no tengo nada en contra de la persona física como policía y el trabajo que habrá estado haciendo aquí en la Senia. Estoy diciéndolo porque el ayuntamiento de la Senia se ahorraría un dinero, este señor tiene su trabajo en otro ayuntamiento y el ayuntamiento de la Senia se ahorraría un dinero que lo podría dedicar para otras cosas. Lo podría dedicar para servicios sociales, para guardería, para compras de libros de estudiantes, para lo que sea. Es un dinero que merece la pena también, si lo miramos, que es un dinerito que estaría muy bien para gastar y llegaríamos a muchos, y el ayuntamiento llegaría a muchos sitios con el dinero que cobra esta persona. Que se me puede decir, no, es que es el que hace el tema de protección civil. Para, por ejemplo, se hace una fiesta en la calle San Miguel, pues en la calle San Miguel es el que te hace el plan de protección civil. Es plan de protección civil, nosotros aquí en el ayuntamiento tenemos ingenieros, o sea, tenemos un ingeniero y tenemos, bueno, creo que son dos ingenieros, ¿no? Albert y Xavi. No sé si ellos como ingenieros lo pueden hacer, quizá pueden hacer un curso de para poder hacer los trabajos estos de protección civil, que es lo que hay que hacer para hacer los estudios estos cuando se hace una fiesta popular, o se hace un baile en el parque, se hace una fiesta en la calle Pallarol o se hace una fiesta en la calle San Miguel, como últimamente, ¿no? Entonces hay que hacer pues un dossier, hoy en día hay que hacer un dossier de seguridad del recinto. Esto lo pueden hacer quizá estos y si no, con este dinero también se puede, una parte de este dinero, pues alguien que pueda hacer un curso, una persona o dos personas o tres personas, cursos de protección civil para hacer el trabajo que es el que está haciendo este señor, que creo que, aparte de eso, ya hoy en día teniendo un sargento como tenemos en el Ayuntamiento de la Senia, creo de verdad que no merece la pena que sigamos teniéndolo. Pero está en manos del señor alcalde, que es el que lo tiene como asesor, tiene cuando él quiera,
lo puede decir, pues oye, pues muchísimas gracias por los servicios prestados, has hecho un buen trabajo en la SENIA, y ya está. Y hasta la próxima. No, yo te lo digo tal como lo siento. Te lo digo tal como lo siento. El dinero este, a mí me parece muchísimo dinero para el trabajo que se hace. Y además, si tuviéramos, como hemos tenido hasta ahora, un caporal, pero habiendo aprobado ya la promoción para sargento y teniendo un sargento en la Policía Local de la SENIA, yo creo que tener a un subinspector que nos asesore, yo creo que es que sobra. Creo que sobra, porque el sargento que tengamos a partir de ahora es una persona que supongo que estará bien preparada, y si tiene que hacer un curso para estar a la altura del subinspector que nos está haciendo o está haciendo las veces de asesor, yo creo que lo puede hacer también. Bé, moltes gràcies. Li vaig per punts. El tema de la plaça Sant Josep me pareix que fa molts anys, molts, que s'arrastra. Evidentment, la brigada ho ha intentat diverses vegades adequar-lo, i per tant, després de parlar amb la regidora, de parlar amb el cap de brigada, ja que s'havien de renovar moltes les coses, perquè recorden vostès que ha sigut la brigada que ho ha netejat, ho ha intentat impermeabilitzar, han comprat material, i aquests 3.500 euros no és a l'empresa enxufa, no, vull dir, s'havien d'instal·lar tuberies noves, i per tant, tot aquest coneixement que possiblement a nosaltres també ens feia falta, com a empresa, la porta, i és per això que nosaltres, amb grup convenient, contractar una empresa, perquè nosaltres no es veiem capaços de, ni per coneixements, ni per material, ni per instruments, que això moltes vegades passa. I per responsabilitat, és a dir, l'empresa cobra perquè una cosa funciona. Per tant, si després se detecta que no funciona, si li exigeix a l'empresa que tot això ho arregli. I per tant, en aquest cas, és la seva responsabilitat. Igualment, la seva responsabilitat és, i d'aquí que hem demanat a Telefònica, que tot el que diu el permís d'obres és que ho ha de deixar la sanja, la sanja que va pel repit de vall del Lligallo Poperal, ho ha de deixar en unes condicions mínimes. Vostè parlava d'una part que havien tirat en el seu moment residus, però encara així, la zona que no van tirar residus i que és malea, allí també s'ho han deixat roques mal posades i tant. Per tant, nosaltres el que li exigim a Telefònica és que ho adeque. La proposta que li fem nosaltres és que intenta netejar el màxim possible i que per damunt tiré les graves en tot això. I de passo també intentarem aprofitar per algunes de les curves que són molt tancades, intentar també aprofitar que tirarem al damunt aquest totú, poder també tirar alguna cosa de formigó, perquè ojalà el radi de girament poguessin arribar a algun minibús per poder dalt al lligallo, al mirador, poder arribar, però això està difícilment garantit. Pel que fa a escaques de gossos, tema d'ADN dels gossos, li explico, hi ha 5 o 6 pobles que ja porten a Catalunya, ho porten tirant endavant, i és curiós, de 50 anàlisis, només han pogut posar 8 denúncies. I la tendència està que llavors després la gent no xipa els gossos de la pressió que se fa. Diu, hòstia, si m'han de pegar 300 euros o 50 per unes caques, no xipo. Llavors, què tornem a portar a derivar? Que la pressió, en aquest cas ciutadana i policial, s'ha de tornar a recuperar, perquè el que fem ara, i això ho hem fet a la plaça Llavors, al Clot de Pedrenya, ho hem fet al casc antic, ho hem fet aquí a la plaça Montseny, ja estem actuant a diverses zones, en el qual que la gent ens informi dels horaris d'aquests gossos o dels propietaris, en aquest cas, que vagin per aquelles zones, per tal que primer de tot li faci una reflexió i dir, escolta, has de portar la bossa, has de portar el xip, perquè quan se para un gos se demana tot, fer diverses campanyes. Per tal que ens interessa que estiguin tots xipats, per si un gos se perd, és l'equilibri, i per tant entenem que pel cost que té, l'anàlisi d'ADN, penseu que primer any s'han de
tots els propietaris han de portar el seu certificat d'ADN i després l'anàlisi d'ADN de les caques, per tant, déu-n'hi-do el cost que és. Entenem que és més efectiu, se pot plantejar, però és més efectiu continuar la vinculació ciutadania-policia per tal de que en aquestes zones que hi ha més, més deposicions puguem tirar endavant. De totes maneres, aquesta línia verda, que també estem tots molt contents d'haver-la implantat, demanem a la gent perquè que també ens fiqui on ne trobe, perquè el servei de neteja se fa un fart també de netejar-les. I en aquest cas, què ens serveix també? Recordeu que quan fiqueu una línia verda queda georreferenciat a quina zona està en aquella afectació, en aquest cas excrement, i pots veure visualment a quines són les zones en les quals hem d'intervenir i hem de parlar amb els veïns. Ara mateix hi ha un cas aquí al carrer Amposta, en aquella zona detrás de Eusenera, que estem treballant amb els veïns per tal de que aquells carrers que estan encara per a urbanitzar, carrer Sant Casal Ràpid a l'esquerra, tota aquella zona allí, són zones que la gent se'ns queixa, ens ha fet arribar i demanem aquesta col·laboració. Tema pipicans, si vull advertir, la Ràpida van ficar pipicans, al final ha sigut una mica problemàtic perquè els mateixos que no repleguen fora tampoc no repleguen dins. Llavors allí problemes d'infeccions, de malalties en els gossos, com que pixen i caguen tots allà dins, encara és major. Per tant, sí que estem treballant ara de fer un parc canin, estem buscant zones en gent del poble entesa, per tal que hi haguen gossos que puguen deixar-los lliurement i que no hi hagi cap problema de convivència de la zona. Però encara això està molt bé. El tema de proves selectives de personal, recordo a tots vostès que tenim damunt de la taula quatre places, si no recordo malament, de coses que venim arrastrant de fa molts anys i que estem posant remei. I com que en aquest cas el sergent encara ha de passar la prova d'anar a l'acadèmia i a més ja hi termini fins al novembre-desembre de presentar el Duplocim. El Duplocim recordeu que era el projecte que unia tots els plans d'emergència, que és l'encàrrec que té l'inspector. La nostra previsió és que pressupostos de 2018 ja no estigui pressupostat aquesta ajuda externa, però a l'espera que pugui superar en aquest cas l'acadèmia i que pugui entregar en aquest cas el projecte del Duplocim, que seríem dels primers pobles en tenir-los. De totes maneres, l'entenc vostè i també entendré vostè a nosaltres i agrair en aquest cas tota l'aportació, les suggerències en moments difícils com ara ahir, moments difícils dels atemptats, moments difícils d'assessorament sobretot a l'Institut, a l'Escola de Prevenció de Radicalització, que són experts, i per tant també l'estalvi diners que, en comparació a tots els plans de protecció civil que hauríem de fer, hauríem de formar la persona, estem mirant quina és la persona que podia formar-se, però també en aquest cas és una formació molt específica que tampoc tothom no pot fer-ho. Com a formació com a tal no tens ja autoritzat a fer informes de protecció civil. Són dues coses diferents. Una cosa és plans d'emergència i l'altra és d'aquests plans que parlem ara. Entenc que l'hem contestat tot i si hi ha alguna cosa, doncs en alguna comissió ja li resoldrem. D'acord? Sí, o sigui, a veure si l'he entendit bé. El sargento tiene que ir ahora a la escuela. Son dos meses, octubre, noviembre. He entendido que para el año que viene quizá lo podría hacer ya el sargento y el asesoramiento ya no estaría. Vale. Los planes de protección, los sargentos no podrán hacerlos, ¿eh? No puede hacerlo. Se hace un curso de protección civil. No, ahí no puede hacerlo. ¿Y un ingeniero? S'ha de formar, però en aquest cas la doble funció és diners que havíem d'invertir, ara mateix havíem d'invertir, perquè de feina també van molt a tope, en externalitzar aquest procés. ¿Vale? I el tema d'externalitzar, me'n recordava ara, també moltes de les obres de paleta que fem al poble ens ajuden les dues o tres empreses que anen a la població per dir endavant moltes dels passos de vianants i tot, perquè nosaltres tampoc ho podem assumir tots. Però intentem assumir-ho tot nosaltres possible i després tot el que no podem sí que ens toca que ens ajudin empreses de fora. D'acord?
Antonio, Eduard, estem cansats tots. D'acord. D'acord. Jo, per acabar, ja ho sé que estem vivint situacions dures, situacions que possiblement hem de demanar a tots comprensió per part de tothom. Hem de demanar que al poble convivim tots i, per tant, hem de dialogar, i tindre les coses clares, condenar el que sigui condenable i defensar el que sigui defensable. Per tant, que cadascú també tragui les seues conclusions de tot el que hem fet i que recordeu que tots formem part de la senya, tant uns com vosaltres. D'acord? Bona tarda a tothom i a la propera.